Aquest Nadal serà ben present a tots els districtes de la ciutat. Es duran a terme prop d'un miler d'activitats a tots els barris, un 10% més que l'any passat. La programació s'ha preparat amb les entitats i associacions amb l'objectiu de descentralitzar les celebracions. Barcelona no és només de les seves parts més centrals, més conegudes, sinó que a Barcelona són tots i cada un dels seus barris que són peces imprescindibles de la nostra estimada ciutat. I per tant, aquest Nadal, una de les coses que volem destacar és que vol ser un Nadal especialment arrelat a tot el territori. Tot i això, la plaça de Catalunya serà un gran espai de trobada, un pol d'activitats obertes i gratuïtes per a tothom, amb espectacles, jocs i animacions. Hi haurà lloc per penjar-hi els millors desitjos i per lliurar les cartes dels carters reials. També serà la seu de la nova Fira de Consum Responsable d'Economia Social i Solidària, en què hi participen 65 entitats d'arreu de Barcelona. La campanya d'aquest Nadal ha estat dissenyada per la Casa de Carlota, un estudi integrador que ha donat forma al lema d'enguany, Hola Nadal. Amb aquesta paraula senzilla i poderosa, el que precisament volem és donar la benvinguda a tothom. Sobretot volem posar èmfasi en aquest esperit del Nadal d'obertura, de benvinguda, d'acollida, de convivència. L'Ajuntament, a més, vol promoure unes festes amb joguines no sexistes. Sota el lema No som roses o blaus, aposta per trencar amb les diferències estereotipades entre les nenes i els nens.